Avui amb el projecte de Cims de Catalunya us ofereixo un bocí de casa meva, la muntanya de Sant Sebastià, a Llafranc, a Palafrugell, una zona emblemàtica i preciosa. El punt més alt no està aquí, sinó que està més enrere d'aquests arbres que veiem al fons, on s'hi troba el Puig Saguàrdia, de 173 metres, però aquesta és la zona més emblemàtica. Aquí teniu el que és el poblat ibèric de Sant Sebastià, just a darrere nostre hi ha la Torre de Guaita i també, com podeu veure, aquesta antiga ermita, que és l'ermita de Sant Sebastià, l'oratori de Sant Baldiri, més enrere el far de Sant Sebastià, l'hotel El Far, òbviament, les antenes, els pàrquings privats, perquè això era una zona que antigament era de gaudi de tota la gent de Palafrugell, que hi venia en processons, com les Cuques, però que cada vegada més és només per als turistes, i això passa a multitud de llocs de casa nostra. En definitiva, una muntanya que en aquest punt fa 153 metres i que és molt bonica de poder fer, amb uns camins de ronda, per exemple, que ve de la zona nord, de la zona de Tramuntana, que ve des de Tamariu per Cal la Pedrosa. Altres aproximacions es poden fer també per la banda més de Palafrugell, com sigui per al club de tennis, sigui per la banda de la Portalada, sigui des de Llafranc, sigui des de Calella. En tota aquesta zona hi ha multitud de camins que pugen cap aquí dalt i amb un mirador que hi ha una vista absolutament esplèndida. Aquí darrere tenim el Salt de Romaboira, però davant, amb aquesta plaça que hi ha, també es veu una vista magnífica, i més cap a l'altre costat, amb el mirador d'en Quim Torró, es pot veure les Formigues, Calella, Llafranc i tota la línia de la costa. En definitiva, és una excursió molt bonica que, com veieu, s'hi pot venir en cotxe, però atenció, que us costarà molt d'aparcar, a menys que no sigueu clients d'aquí. Adéu-siau.